com ell faria un personatge dels primers capítols que sembla molt la gent que coneixem tu i jo, i jo sóc dels que diu sempre no he estat tocat per la gràcia de la fe, no? Bé, justament per això el llibre m'ha interessat, no? He de dir que fa molts anys que conec el Francesc, que som amics, que compartim espai de feina, interessos, i que hem tingut sempre una mena de no conversa pendent, eh? Ajornada sempre sobre aquestes qüestions, perquè el tràngol de la vida i els tràfecs immediats ens fan parlar d'altres coses, no? I aleshores sempre hi ha un moment en què hi ha una picada d'ullet cap a aquella qüestió que no és del moment, que és la qüestió que pot esperar, teòricament, ja sé que no pot esperar, però nosaltres, els agnòstics, pensem que pot esperar. I aquest llibre, en canvi, ve a ser com un avís, no? Un advertiment de dir no, no, no pot esperar. Déu, asseu-te, llegeix i pensa-hi. I com a tal encàrrec l'agafo, no? Jo crec que és una invitació a fer el que no fem normalment, o que no faig jo, o que no fem la gent que ens definim com agnòstics, i que he de confessar que sovint ho fem no tant perquè ja hàgim arribat a aquest convenciment, sinó, com ell diu molt bé i ens identifica, perquè no hem tingut el temps ni ens hem pres la molèstia potser de pensar-hi de debò. Ja veus que no ets l'únic que surts de l'armari avui, eh? També surto de l'armari. Fins i tot diria que és un llibre que molesta, en el bon sentit de la paraula. Molesta perquè dius, i ara Torralba em fas fer això, no? Això que jo no volia fer, que porto 44 anys sense fer, i anem passant, ens anem veient, fins i tot tots els agnòstics hem tingut la gràcia, diguem, més o menys, de salvar-ho d'alguna manera. Home, no, si Francesc, jo sóc culturalment catòlic, naturalment, cosa que és certa, esclar. I a més no sóc laïcista, perquè el laïcisme em sembla una mica una ridícula cara B d'una cara A, que a vegades també és ridícula. I per tant, la meva posició també és complicada. No, però si jo no sóc laïcista, només sóc agnòstic, però ja saps, d'aquella manera, culturalment catòlic, en fi, ja en parlarem. Aquesta és la posició que jo confesso que és la meva, però, fetes les bromes corresponents, darrere d'això els he de dir que hi ha una gran enveja i una gran sensació de feina pendent. Enveja per allò que vostès, suposo la majoria creients, en diuen el misteri. I que ell, Francesc Torralba, aborda d'una manera absolutament lúcida en aquest llibre, el misteri, no? I que des del món de la poesia ha tocat molt bé també el Carles. Jo sento enveja pel misteri. I m'agradaria arribar-hi. I com tothom, doncs, intento assajar alguns camins, algunes dreceres cap al misteri. I el llibre també m'hi ha fet pensar. La passió, aquesta fusió de coneixement, passió i experiència fan que el llibre sigui un llibre viu. No és una construcció absolutament intel·lectual, només per a gent que de la fe en fa, diguem, un artefacte que cal ser pensat. No. És un llibre que vol ser llegit i vol ser rellegit i vol ser comentat i vol ser, jo diria, viscut. I per tant penso que amic editor Josep Lluch, és allò que en dieu els tècnics, un long seller. Això es vendrà durant molt de temps. Perquè no és un llibre d'oportunitat, no és el llibre que ara toca, malgrat que el títol és equívoc, això 2.0, sembla que anem a la moda, no, no, no. És un llibre que es vendrà durant molt de temps perquè és un llibre que convida a pensar a llarg termini sobre la fe i sobre la condició del que és ser creient o no creient. M'agrada que no vulgui agradar a tothom i m'agrada que sigui respectuós alhora amb tothom. Perquè és ferm i alhora és obert. I aquesta és una posició, jo diria, no sé si contracultural, però bastant insòlita en el món del pensament, i diria que en el món del pensament que s'escapa del carrer del mig, no? D'això que en diuen els anglesos, del mainstream. Sabem, Francesc, que tu no ets un pensador del mainstream, perquè a Barcelona el pensament catòlic obert i contemporani no és el general. I en canvi, no et marginalitzes i fas un diàleg, jo diria, de nivell adult, ferm, obert amb els altres. No vols agradar a tothom, per això pots interessar a tothom. El cristianisme del Francesc Torralba, si hagués de fer un titular, que al capdavall és una mica la meva feina, el cristianisme del Francesc Torralba és el d'algú que sent allò que pensa i que pensa allò que sent. I això no és fàcil,
perquè jo he trobat masses catòlics que no senten allò que pensen i que allò que senten no ho pensen gaire. I aleshores això sempre m'ha donat una imatge, ja sé, imperfecta, d'un tipus de catolicisme o de cristianisme que no m'ha interessat. El cristianisme que em diu en Francesc Torralba és un cristianisme que m'interessa, que m'interessa, que m'atrau, que em convida a pensar-hi, que fa que pugui parar la màquina i dir, bé, som-hi, parlem-ne. Jo penso que la gent interessant sempre és fronterera, sempre està a mig camí d'algunes coses. Jo a vegades li he dit, i ara ho diré en públic, que al Torralba li passa una cosa que a vegades quan es troba amb certs catòlics el veu un poc catòlic, i quan es troba amb certs laics el veuen massa catòlic, i quan es troba amb periodistes el veuen massa professoral, quan es troba amb professors el veuen massa periodístic. Eh, que t'ha passat això? I uns l'acusen perquè va a la ràdio i l'altre perquè està a l'acadèmia. I un perquè defensa determinats principis i els altres perquè no els defensa prou. Ho diré jo, no? Ho diré jo, no ho diré d'ell. Jo, per exemple, sempre em defineixo com algú que té molta feina perquè, amb tots els respectes per tothom, amb una mà a vegades he de lluitar contra el senyor Joan Saura i amb l'altra contra el senyor Miró i Ardèvol. Això és molt difícil. A mi em passa, no vull dir que estiguin al centre de la realitat, però a mi em passa que amb una mà he de lluitar contra coses que diu el senyor Saura i a vegades contra coses que diu el senyor Miró i Ardèvol. No dic que és el que li passi al Francesc, és el que em passa a mi, però en un altre sentit, al Francesc Torralba li passa que en el món de l'Església, en el món de la ciutat, en el món del pensament, es troba ell amb les seves guerres caminant per un terreny on alguns el voldrien integrista, els altres el voldrien progressista, uns el titllen de massa conservador, els altres de massa obert, senzillament perquè és fronterer i perquè pensa pel seu compte. Pensa pel seu compte. Jo crec que això és radicalment cert. I pensa cada problema en relació a la vida de la gent i a la fe de cap i de nou quan es posa davant d'aquest problema. I això és el que me'l fa interessant. Jo no sé què pensarà en Francesc Torralba fins que el llegeixo. I quan el llegeixo sé, si puc estar-hi més o menys d'acord, i me'l fa interessant.